La modalitat està de caça en ca i vicenc. Cacem sempre en 6 o 8 gossos. Normalment en els campionatges el número és 6. Se trata de caçar 3 hores i encontrar conills i agafar-los. Exhibim els gossos, ens fan la revisió que tinguin els papers de la Federació Espanyola de Caça i una volta tenen els papers en vigor fan un sorteig i a cada caçador li toca una zona i un jutge. I llavors una volta s'ha fet el sorteig, se partisca el camp que t'ha tocat i allí solta els gossos durant 3 hores. I llavors una volta ja has caçat les 3 hores, vas al control, entregues les captures i el número de conills que has trobat. I llavors allí hi ha una taula i d'aquella taula surt el que és campió. El que més se puntua és conills agarrats. Pot topetar-ho 14 conills i agarrar-ne un, i un altre que topete 3 conills i ne mate 2, queda campió perquè el percentatge d'agafats és molt millor. Aquesta modalitat és una modalitat que és molt esportiva perquè se fa sense arma de foc. Nosaltres cacem tot l'any simplement en descans i anem al monte i se tracta d'això, de portar-los on hi hagi conills i ells mateixos tens que ensenyar-los a treballar en grup. L'ideal és que treballen en grup i quan van tots en grup i un topeta el conill i els altres s'arroglen tots és quan tenen possibilitats d'agafar-lo. El que fa és quan un gos troba el conill, llavors el detecta, senyala el conill i llavors ells, entre ells i nosaltres, que som els directors de la prova, l'ajudem. I llavors ells acorralen el conill. I si tenen la sort d'agafar-lo bé, i si no, doncs... La funció és que uns i els altres ja es coneixen, han de caçar en equip, si no és un desastre. La feina del caçador és això, poder saber portar aquests cans per a que treballen agrupats i anar manant-los com tenen que anar fent la feina per a controlar-los i que vagin tots units. I això és una miqueta la finalitat del caçador. Per lo de més, ells van molt a la seva llibertat. Ha sigut un dia molt ruïn, no m'ha anat bé perquè no han capturat cap conill, he tingut mala pata. Les gosses han treballat prou bé, han fet coses molt boniques, però la caça és com el futbol, en què ho faigues bé no sempre guanya el millor. I avui no és que sigui el millor, però no han tingut sort i no han agafat cap conill. Però jo del que han fet els meus animals he quedat content, que és el principal.